L'Ajuntament de Massanassa té algun reglament de policia local? El reglament de policia s'estava elaborant, no? I li informarem de com va anant. N'hi ha que tindre en compte que és una policia d'un poble de 9.600 habitants en el que a lo millor seria més imprescindible tindre-la si fossin València o qualsevol una capital gran que sí que ho sol tindre, perquè així hi ha una comunicació molt bona en tota la policia i tots els assumptes que se tenen que anar fent i treballant se va fent en ells, però sí que n'hi ha un borrador de reglament. En este cas és en relació a l'inexistent reglament de policia local de Massanassa. Perdona? A l'inexistent reglament de policia local de Massanassa. Fent un poc de memòria, l'any 2018 li varen presentar per registre d'entrada una petició per a donar compliment a la llei 10-2010 de policia local de la Comunitat Valenciana, a la qual des del despatx que assessora l'Ajuntament se va contestar que Massanassa era un pueblo demasiado pequeño, pero que en 2020 estaría ese reglamento. Arriba el 2020, no està el reglament, fa uns plenos, encara estàvem així de manera presencial, si no recorde mal, jo mateixa li vaig preguntar a vostè què passava en aquest reglament i vostè me va dir que sí, que ja estaven treballant en això, inclús el seu regidor de policia va sentir en el cap reafirmant. Com nosaltres no s'acabàvem de fiar, perquè moltes voltes sí, però després no, vàrem dur este tema al síndic de Greuges, que a vostès es va requerir en 2 ocasions per a que informaren sobre aquest assumpte. I han emès un informe, el mateix despatx que emet el primer informe, que diu que, clar, que com la llei encara no està desenvolupada, que per què anem a complir un Real Decret de l'any 2003. No vull que entrar en este plec en si n'hi ha que fer el reglament o no. Vull preguntar-li qui dia la veritat. El primer informe de Noguera que dia que l'anaven a fer en 2020, vostè quan me va dir que ja estaven treballant en ell i el seu regidor de policia deia que sí, o este informe que diu que no se va fer. O s'has començat a fer i s'ha quedat a mitges, què passa ahí? Simplement això. De lo del tema este. Anem a veure, vostè, a part de preguntar tot el que preguntar, feu també en seguida el titular, claro, en el diari, que ens havien enviat a l'Ajuntament de Massanassa, al síndic de Greuges, perquè no estava fet el reglament de la policia local. Jo li vaig dir en aquesta primera ocasió que no la tenia quasi ningú poble, i això és de veres, i després, quan vostè ja anà a denunciar-ho al síndic de Greuges, resulta que nosaltres ja li contestarem, perquè el que nosaltres fem és contestar. I al síndic de Greuges li van contestar aquest informe que vostè acaba de dir, i aquest informe que vostè se deu d'haver llegit molt bé, i que, clar, sí que és de veres que apareix una llei en l'any 2018 que diu que dona 2 anys perquè els pobles, els ajuntaments, tinguin el d'això este. I què passa? Que no apareix la norma marco per poder-lo fer. I la norma marco, que n'hi ha més darrere d'aquesta llei, ve de l'any 2003, quasi 20 anys, fa algun any. Entonces, nosaltres estem esperant que la Generalitat agarre i ens passe, no nosaltres, tots els ajuntaments, aquesta norma marco per poder fer aquest reglament. Per tant, això és el que nosaltres li contestem al síndic de Greuges. El que vostè podia fer, perquè vostè deu de tindre notícia d'això que li vaig a llegir ara, no? Anem a veure. Ángel Luna González, saben qui és, no? És el síndic de Greuges de la Comunitat Valenciana. Pues el síndic de Greuges de la Comunitat Valenciana diu que recibís una queixa, la 2002934, de data d'inici el 2 d'octubre de 2020, que és promoguda per el senyor Francisco Javier Ragasáez, que és vostè, que la matèria és servicis públics locals, que l'assumpte és inexistència de reglament de policia local d'Ajuntament i que el tràmit diu que el tanca. Tancament del tràmit. I diu: informe al senyor alcalde president d'este Ajuntament en relació amb la queixa de referència propugnada per el senyor Francisco Javier Ragasáez i una vegada conclòs el tràmit que la persona interessada té a l'efecte de les al·legacions, les quals no han sigut presentades, o sigui, vostè no ha presentat ninguna al·legació al síndic de Greuges, almenys no m'ho té que dir a mi, presente-la. Ens posem novament en contacte amb vostè quant al contingut de la informació que ha tingut l'amabilitat de remetre'ns, nosaltres l'hem remès, i davant de les circumstàncies concurrents
tanquem les investigacions iniciades a aquest efecte, d'acord amb el que ja ha disposat en l'article 30 de la Llei 11/1988 de 26 de setembre del Síndic de Greuges. Li agraïm la seva col·laboració, me diu atentament Àngel Luna González, Síndic de Greuges de la Comunitat Valenciana. Hola, què tal? Estem en el Saló de Plens de l'Ajuntament de Massanassa, la casa de tots, nostra també, encara que a alguns els moleste. I faig este vídeo perquè crec que es fa precís contestar a la resposta que se'ns va donar des d'alcaldia durant l'últim ple quan parlàvem del reglament de policia. És habitual que en el transcurs dels plens els regidors de l'oposició fem propostes, fem algun tipus de pregs, algun tipus de preguntes i des d'alcaldia se'ns dona una resposta més o menys relacionada en el tema, però en ningú cas se'ns dona dret a rèplica, mai se'ns dona dret a contestar. Per això moltes voltes quan en els vídeos vegeu els plens no podem contestar a el que des d'alcaldia se'ns contesta. Per això, i afortunadament, com les xarxes socials encara no les controla l'equip de govern, faig este vídeo per a contestar sobre la qüestió del reglament de policia. Esta història ja ve de lluny i és que en el 2018 ja se va preguntar sobre si Massanassa tenia o no un reglament de policia, que és un document que serveix per a regular la relació dels agents en l'Ajuntament, entre altres coses per a regular, per exemple, el número d'hores extres que disfruten o que practiquen els nostres agents. La realitat és que en el 2018 ens varen dir que aquest reglament existia i ara, a dia d'avui, s'ha demostrat que això és fals. Fa uns mesos, des de l'oposició, vàrem reclamar aquest reglament, vàrem reclamar que es posara en funcionament, perquè és algo que se pot, és algo que molts ajuntaments, com per exemple Alaquàs, vàrem fer ja en l'any 2018 i que molts ajuntaments de la nostra comarca tenen. Més lluny de tot això, el que se'ns ha contestat des d'alcaldia després de molts requeriments és que de moment no pensen fer aquest reglament. Bueno, és una opció política. Com haureu pogut veure en el vídeo, el síndic de Greuges ha arxivat la nostra queixa, la queixa que presentarem des de l'oposició. El primer que tenim que dir és que el síndic de Greuges no és un òrgan judicial que decidisca si Massanassa ha de tindre o no ha de tindre un reglament de policia, sinó que és un òrgan al que totes les persones, també els partits polítics, tenim dret a acudir quan una institució no ens dona una resposta clara. Si haveu vist el vídeo sencer, veureu que en un primer moment ens varen dir que sí que existia reglament, després ens varen dir que l'estaven fent, en acabat ens varen dir que no l'anaven a fer de moment perquè la llei encara no obligava, etc. Jo li vaig preguntar al senyor alcalde quina era la proposta o la resposta verdadera de l'equip de govern i no se'n va donar resposta a esta qüestió. Per resumir un poc, l'equip de govern no vol que Massanassa tinga de moment un reglament de policia. Ja ens varen contestar en un primer informe que Massanassa era un poble massa xicotet per a tindre això. I el que jo opine és que quan una cosa no està reglamentada és molt més fàcil de manipular, és molt més fàcil de dominar. Per això jo crec que seria interessant, encara que no siga 100% obligatori, que Massanassa tinga un reglament de policia local. Faig aquest vídeo perquè crec que és important aclarir aquesta qüestió i sobretot perquè crec que els regidors i regidores de la casa, siguin de l'equip de govern o siguin de l'oposició, tenim dret a exposar les nostres idees i a debatre-les així, en el ple de l'Ajuntament. Com no anem a permetre que ens la colen i com les xarxes socials encara, afortunadament, són molt lliures, crec que s'havia de contestar a aquesta qüestió. Ara ja tenim un informe per escrit i sabem que l'equip de govern no vol un reglament de policia. Ja ens explicaran per què. Moltes gràcies i fins la pròxima.